Un altre aspecte doncs, en el qual el barroc, malgrat no ens ho sembli, encara està molt present doncs, en la nostra vida quotidiana o en el nostre cicle litúrgic és precisament doncs, en les festes, festes com el Corpus, com la Setmana Santa, fins i tot els aplecs realitzats als santuaris, d'alguna manera tenen una estructura o es consoliden doncs, a l'època del barroc, tant pel que seria doncs, en les seves pràctiques com també en les seves formes. Fins i tot una manifestació com seria la dansa de la mort de Verges, que tots associem doncs, a l'època medieval, tal i com la coneixem avui en dia, és una dansa completament barroca.